Bon dia, bé, moltes gràcies i gràcies per l'oportunitat de poder participar en tot aquest projecte. Jo em dic Neus Fàbregas, formo part del Servei d'Anestèsia, però des del 2018 participo en tots aquests temes de desenvolupament, no, de l'anàlisi dels circuits amb la metodologia Lean. Els diferents projectes que es van prioritzant per part de direcció de l'àrea quirúrgica són els que anem doncs, fent, introduint dintre d'aquest anàlisi. L'àrea quirúrgica, sabeu, és molt gran i participen tots els serveis quirúrgics. Llavors, ens van proposar fer un anàlisi servei per servei. Si cada servei té les seves característiques, algunes són molt específiques i altres són transversals. És a dir, cada cosa que nosaltres detectem d'un servei en concret, moltes vegades es podrà aplicar a la resta de serveis. No tots, però sí una part. Quan ens proposem analitzar això, no agafem només el tros quirúrgic, sinó que, d'entrada, en l'anàlisi inicial, aquí és un exemple de el circuit dels pacients de ginecologia, que vam començar al gener del 2020, just abans de la pandèmia, doncs agafem el pacient des de que entra a l'hospital fins que marxa de l'hospital, és a dir, que a coordinació d'infermeria de les sales, gestors de pacients, gent que no estan directament a dintre de l'àrea quirúrgica, són convidats a participar, a parlar dintre de tot aquest circuit. Com han explicat els altres casos, doncs agafem l'anàlisi, mirem tots els punts de millora i on fem subgrups. Val? Dintre d'aquest anàlisi de gine, que ens va agafar just al començament de la pandèmia, vam haver de parar i l'hem anat fent, no? Segona onada, tercera onada, no? Anada així, bueno, però hem pogut anar fent coses i he volgut destacar dos projectes aquí. Un, que té a veure amb la, que afecta la protecció de les dades, no? La privacitat del pacient, de les seves dades, i també doncs, l'acompanyament que el pacient té en tot moment quan està dintre de l'àrea quirúrgica, perquè és una cosa que queda implicada. I l'altre projecte és el circuit de les biòpsies peroperatòries. Ens vam centrar en ginecologia en biòpsies de mama, perquè és un dels processos més, diguéssim, complexes de totes les biòpsies que es fan pels serveis quirúrgics. En quant a la protecció de dades, disposem des del 2019 d'una eina que és l'SteamTrack, que molts heu vist pels passadissos, les pantalles, no? Que la idea de tot això és, són diverses les objectius. Una és informar millor a les famílies i una altra és coordinar els diferents professionals que interactuen en el que és tot el procés quirúrgic intraoperatori. Llavors es va decidir que la informació que es donava a les famílies sobre el número identificatiu del pacient es feia en un moment que potser no era el millor i que trencava una mica el circuit intraoperatori. Per tant, juntament amb la sala de ginecologia, amb les infermeres de ginecologia, es va acordar que en el moment en què el pacient arribava a l'hospital se li donaria aquesta informació de l'SteamTrack als pacients. Se li diria quin número els hi tocava a aquest pacient perquè l'endemà ja ho sabessin. S'haguessin pogut baixar l'aplicació, haguessin pogut llegir el tríptic, tinguessin una mica més d'informació. És a dir, avançar una mica la informació. Vam decidir fer un pla pilot, formant el personal d'infermeria, i aquest pla pilot es va poder fer, això es va decidir a l'octubre, però no es va poder fer fins a l'abril-maig, degut a la pandèmia. Llavors es va dissenyar una enquesta de satisfacció pels usuaris i també es van fer unes millores al full informatiu que s'entregava a les famílies. Quins resultats va tenir això? Doncs com van fer l'anàlisi d'aquest pla pilot, que va ser el juny, van veure que la valoració va ser molt positiva. El personal d'infermeria de la sala no va considerar que incorporar això a la seva acollida del pacient signifiqués més càrrega assistencial, sinó que li va semblar que ho podia fer bé. Els resultats van ser molt ben valorats també des de l'àrea quirúrgica. Per tant, es va decidir que això s'instaurarà i ara progressivament es anirà implantant a tots els serveis quirúrgics. És a dir, a tots els serveis quirúrgics, quan les infermeres facin l'acollida dels pacients a l'hospital, els hi faran la informació sobre l'SteamTrack i els hi donaran el número identificatiu dels seus familiars per quan vagin a baix al quiròfan i vegin a les pantalles. També es va considerar que es podien fer algunes millores en les pantalles, perquè a vegades no es veia bé en quin moment el cirurgià havia d'informar el pacient. Llavors es va, aquí ho podeu veure, que surt més gran a quin despatx s'informarà el determinat pacient en el moment en què s'ha acabat el procediment. És a dir, es milloren els avisos, es millora tot el que és la part de senyalització. I també hi ha altres coses que són doncs, el fer servir el número i no cridar el pacient pel nom, o sigui, els familiars pel nom del pacient, que és el que també s'està intentant instaurar a tota la seva estada a l'àrea quirúrgica, que de mica en mica pensem que ho podrem fer. D'acord? Després, si passem ja a l'altre subprojecte que us volia comentar, en aquest quadre d'aquí veieu tot el circuit de les possibles tipus de biòpsies peroperatòries a cirurgia de mama, que és una cosa que bueno, és com un tètrix, no? O sigui, és com molt complicat. I a més, això no s'ho coneixia tota la gent que participa en aquest circuit, d'acord? O sigui, fins i tot els mateixos professionals afectats no sabien ben bé què és el que feia cada peça segons el tipus d'anàlisis.
Llavors, per tant, aquí va col·laborar gent de tots els serveis implicats amb això i es va veure que s'havia de diferenciar molt bé la tècnica d'anàlisi més adient del circuit que segueix la mostra. Són dues coses diferents, però que són molt importants. Llavors, què és el que es va fer? Es va fer un altre subgrup de treball, més específic encara, es va analitzar els temps, es va veure aquests circuits, aquestes biòpsies, quant temps trigaven des que la peça sortia de quiròfan fins que es trucava i es donava el resultat. Es va veure que hi havia molta varietat de temps. Imagineu-vos que pot estar fins a més d'una hora tot l'equip de quiròfan esperant el resultat de la biòpsia. Això és un temps que realment és molt, molt important. Acurtar, fer que aquest temps sigui el mínim imprescindible és bàsic, perquè fins i tot es puguin operar més pacients. És una cosa que és molt, molt important. I es va detectar que si s'especificava molt bé quin tipus d'informació feia el cirurgià en el planificador quirúrgic, que és un tema que des de l'àrea quirúrgica es vol potenciar moltíssim, que és una eina igual per tots els serveis quirúrgics, on tots els cirurgians hi puguin especificar tot el que necessiten per a la intervenció en el moment en què decideixen operar amb un pacient, que és el moment en què està tot més clar que és el que es vol fer. Doncs en aquest planificador que encara està en marxa, que no està en actiu per tots els serveis, però que ho estarà en un futur, s'ha d'anar revisant, i ara què es va decidir? Doncs que s'havia de detallar molt més aquests tipus de biòpsia perquè doncs, des de l'anatomia patològica, radiologia, medicina nuclear, el dia abans poguessin saber quins recursos necessitaven pel dia de la intervenció. Perquè es va detectar que no sabien exactament quins recursos necessitarien per l'endemà. O sigui, són petits detalls que poden ser que no poden semblar no importants, però que ho són molt a l'hora de millorar els circuits. Per tant, aquestes són les conclusions finals que volem detectar. Doncs que és molt important que siguem capaços de comunicar-nos, és a dir, que siguem capaços de dir cadascú el que realment necessita, el que pensa i com milloraria el procés. Com ja s'ha dit a les altres presentacions, independentment de quin sigui l'estament, l'especialitat, tothom implicat ha de ser capaç d'explicar i d'expressar i de tenir en compte que s'escolta i es té en compte totes les opinions, que l'equip ha de ser molt gran, no? Ha d'haver representants de cada equip, no hi podem ser tots, evidentment, però que tothom hi ha d'estar representat perquè si no és inviable, que les direccions han de donar un suport, és bàsic, si les direccions no donen un suport és impossible, ja està fracassat, no? I que també és molt important anar seguint l'evolució del que es fa, ni que sigui un cop a l'any, un cop sembla que ja està acabat, no estan mai acabats. Sempre s'ha de seguir, com a mínim un cop cada aquest temps, s'ha de controlar que tot estigui bé, perquè la tendència, sabeu, és el caos. Llavors no vull acabar sense agrair a l'Anna tot el suport que ens ha fet i donar la benvinguda a la doctora Alcón, que també s'ha incorporat des de fa un parell de mesos a tot aquest projecte LIN de l'àrea quirúrgica. Gràcies.